aquí veig que segueix molt el qui ha deixat la deixar. Que segueix molt perquè no ho tenia documents. Jo crec que no en té, com que no en té, ja sí que vull dir un parell de documents. Perquè, primer de tot, mare de Déu, si tenim davant una persona que no sap defensar una moció que presenta. Mare de Déu, Senyor, del Santíssim Sagrament. Primer de tot. Segon, trobes tan llestimós, deplorable i lamentable la quantitat de mentides que us heu encarregat d'escampar el poble de forma malintencionada a fer mal i en base a mentides. Perquè, un, la caça estarà permesa en els mateixos termes que fins ara, dos, els usos agraris que hi ha hagut fins ara seran els mateixos. Per tant, a gran trets, es poden, l'única cosa que fa és donar un instrument de gestió d'espai natural més antic de Mallorca, de 88, espai natural de la Bufera, que no ho tenia perquè aquesta norma encara no era, encara no existia. El tenen tots els parcs naturals i ara el tindrà la Bufera. Crec que molta de gent que demana informació, la primera cosa que hauria de fer és llegir esport. No sé si els ha llegit el regidor de Medi Ambient en esport i no sé si sap els aspectes positius que planteja. Com per exemple la restauració de tots els elements històrics, constructius, tradicionals i la millora de la gestió de les psiquis i de recursos hídrics d'aquest espai. No sé si en això mos ho han llegit. Crec que no. Crec que tampoc no sabem, perquè ens presenten unes al·legacions, que d'aquestes al·legacions, que no són tan sols al·legacions, que és vergonyós, no saber què és una al·legació. És vergonyós no saber què és una al·legació, perquè una al·legació és propostes concretes de modificacions concretes a un reglament. I aquesta cosa que heu presentat no és això. No és això. Després, segurament, el qui no xerra, hauria de tenir en compte que moltes d'aquestes peticions que ha hagut de la societat de caçadors ja s'han resolt i ja estan en el projecte penjat. Demanen diàleg i participació. Estan a la mesa de la Junta Rectora, perquè se considera que la Junta Rectora d'Espai Natural serà l'òrgan de gestió. Això ho diu l'article 6. I en els anexos explica qui són els que formaran part d'aquest espai. I n'hi ha, crec que una trentena, entre els quals vocal representant de la societat de caçadors de Morà. I són. Volen diàleg i n'han tingut els caçadors de Morà. Què passa? Que els han acceptat totes les coses que els han demanat. Totes, totes. Si el negociant dels caçadors és poc competent o és poc lleial, a lo millor s'hauria de fer mirar. Perquè la primera persona amb la qual es van reunir abans de que va de per l'exposició pública esport va ser la societat de caçadors, el seu representant, el seu president. S'hi han reunit un parell de vegades. I, literalment, l'han qualificat de mentider compulsiu. Mentider compulsiu. Per tant, senyor Cotó, al fi, donar cobertura a una persona que menteix compulsivament a l'administració, donar cobertura a tan poca lleialtat i a tan poca dignitat m'apareix d'una baixesa total i absoluta. Total i absoluta. Això que presentau aquí en nom de l'Ajuntament, que m'ha assumit en nom de l'Ajuntament, està desfasat, no són al·legacions, està en base a mentides, hi ha hagut espais de diàleg, hi ha espai de debat i el director general sempre i el conseller han estat oberts en el diàleg i en el debat. Jo crec que ens interessa molt poc la Bufera. Crec que ens interessa molt poc. Crec que la gent no s'ha llegit el reglament. I crec, i crec que és una de les tasques pendents del nostre poble acostumós a la Bufera, a la gestió de la Bufera, a la millora de la Bufera i en el coneixement de la Bufera, perquè el 80% està en el nostre terme.
No ha hagut cap iniciativa de l'Ajuntament en aquest sentit. Políticament no ha interessat el senyor Balda, la bufera no li ha interessat políticament, perquè quan s'havia de xerrar d'aquest tema, hi enviava el tècnic. No hi anava Balfes, no hi anava ni el Balda, ni de l'Evans, el regidor de Medi Ambient, ni el Balda de la Pobla, ni el Balda del Fudi. Això és una desídia total i absoluta cap a aquest aspecte. Quan heu d'anar, que vol obrir les portes per iniciar debats, per iniciar la negociació, no com per això. Quan se tanca el debat, no com per això. Ni tan sols se vol els efectes ni positius ni negatius que pugui tenir la bufera. Mentiu quan deus que hi ha un 70% de les finques amb actiu, perquè tots sabem que les finques de dos portons que hi ha per allà n'hi ha centenars d'abandonades i que molta de gent de Mura i de la Pobla no saben on tenen la seva rota. Ho sabem en això, perquè això, escrivim a Mura, ho sabem. Per tant, troc molt deplorable que posem una firma a un document que desconeixem la seva profunditat, la seva falta de rigor, que no entenguem que això no són ni al·legacions, que estan fent un ridícul espantós. Un ridícul espantós, perquè una al·legació és dir que vol modificar en concret de què. És mentida que no hagi volgut haver un espai de debat. Per tant, i després ja entrarem a l'altra part, però jo crec que, en definitiva, i tristament i lamentablement, ha hagut una instrumentalització política de la societat dels caçadors, per part de vots, i ara del CDM, i que se converteix en un paper trist, que hem de presentar com a Ajuntament, que nosaltres no el votarem a favor, i llavors veiem els vostres companys de viatge quins valors que siguin. Clar. De moment. Bé, per favor. Segueix trobant molt clar i llampant que és qui firma aquesta moció, la moció que és la llengua no sap què dir, és molt gràfic, ja, primer de tot. Segon, insisteix, el que demanen és intentar, però, és a dir, me reivindic i reitero en el fet que això és una instrumentalització política recargolada d'una societat per anar en contra de la gestió d'espai natural. I m'ho demostra el fet que se passegin amb un paper molt per escudet, de finca en finca, demanant una cosa per escudeta en això i intentant crear malestar, intentant distorsionar, faltant la veritat. És que jo ho trobo molt lamentable, estic molt trist. Jo ho trobo veritablement trist, senyor Balba, perquè no xerra, no fa cap de dir. Però fa molt trist que molts dediquen a contar mentides, a donar suport a gent que conta mentides, que escapa mentides per poble. A ultra, és que políticament, diu molt poc de nosaltres, si donant suport a un document desfassat que no fa al·legacions, que no al·lega res en concret i que paral·lelament se dedica a escampar boies per poble. Això en primer lloc. Segon, que passa? Quina és l'intenció? L'única intenció d'aquesta és política. Per què? Perquè l'espai de diàleg qui som? El mateix Pons, el secretari ho va explicar, és un procés d'exposició pública, de debat i de termini d'al·legacions, que és el que ha hagut sempre, perquè quan dic que és Can de Gol, doncs on vas? No hi veurà cap al·legació dels caçadors perquè no hi podien caçar. Són vas? Ara hi podran caçar? Podran caçar amb ells, podran tenir espai, podran tenir... No ho haguéssim tingut, haguéssim tingut un Can de Gol, però ningú se va queixar d'això. I ara sí. I tenen més metres per caçar. Com és això? I tenim l'experiència de CEPAS, aquesta legislatura. CEPAS, que ha passat amb el CEPAS, el Muro tenia el CEPAS, i els caçadors estan contents amb el CEPAS. Perquè una bona gestió dels espais naturals, al final, mos durà més bona caça. I obrir les portes de l'administració i obrir les portes de l'espai natural i el diàleg, mos durà que puguem tenir més oportunitats, puguem millorar tot allò que sigui millorable. Però tractant l'administració d'aquesta manera que la tractant, mos allunya de s'aconseguir. És això que no l'allunya. I què va passar amb el CEPAS? Si aquí en tenim molts caçadors estan contents,
que troben que sí, que pot ser una bona eina de gestió. Aquesta mateixa eina se fa Maria, se usa políticament i compareixen a una sessió pública d'aquestes que proposen a linxar un director general. En Pala no ha fet cap exposició pública mai d'aquest tipus. Mai no han obert espais de diàleg d'aquesta casta. Mai no han donat la cara quan l'han demanada. Sempre vos ho heu amagat darrere fotos i darrere altres bandes. I ara nosaltres hem d'exigir als altres el que no sou capaços de fer. En sèrio. En sèrio. El primer que hauríem de fer, senyor Baldes, llegim-nos esport, que segur que no ho han fet. El segon, durant tot el procés polític i tot el procés de negociació que ha hagut previ, compareixer. Que no ho heu fet, compareixer. Tercer, quan veiem al·legacions, al·legar coses concretes i no coses de necessitar informació. La informació ha estat un procés igual que qualsevol altre, en tots els terminis igual que qualsevol altre, i ara aquesta és especial. Quan nosaltres com a administració hem donat l'esquena sempre en espai natural. Que és una cosa molt trista, que és molt trist, que nosaltres no donem l'importància que toca en espai natural. Espai natural de la Bufera, per nosaltres, com a zona natural, és una cosa que potencialment ens dona un futur molt bo a nivell econòmic, a nivell turístic, a nivell paisatgístic, a nivell de visites. El tenim. Quan fem fotos de la platja de Muro Gran que tenim, jo no veig molt d'hotel, jo veig la zona de la Descomú, l'Espinar Descomú, la Bufera, que són els espais que realment hem de preservar. El que no poden fer és donar cobertura en aquest despropòsit, en sèrio. Perquè si els han cridat per dialogar i no són capaços de dialogar a representants d'una societat, el que hauríem de fer és dimitir i donar pas a altra gent. Perquè segurament és un caçador i l'altra gent que té ganes de fer feina. Perquè jo no me fico en una societat de caçadors. No me fico en una societat de caçadors. I crec que els caçadors fan la seva funció. Els bons caçadors tenen un paper superimportant a l'entorn natural del nostre poble. Estic convençudíssim. El que no compraré i vull denunciar i seguiré denunciant, senyor Baldo, quan acabi aquest ple, és que me fa aquesta instrumentalització política que se fa d'aquesta associació, perquè el president de la Societat de Caça d'Espanya és de Vox, el president de la Societat de Caça de Balears és de Vox, i no sé de què deu ser el president de la Societat de Caça de Mura. Però està clar que estan instrumentalitzant, estan aprofitant políticament de forma putre el moment. Estan generant malestar en base a mentides, perquè se pot caçar i se pot seguir el jurador agrícola que han fins ara. Perquè no entenc quina és l'altra cosa. I si se valen, si realment les interessa això, hauria una organització, perquè a quines no valen? Els caçadors estan a dins la mesa. Hi ha el Consell de Mallorca, hi ha l'Ajuntament, hi ha tot tipus d'entitats, i més ni vulguin haver, perquè després han de comparèixer aquestes entitats. Han de comparèixer, no per redactar un paper només, sinó per fer el seguiment, perquè és un instrument modificable. No és com la Bíblia, la Constitució, que no es poden tocar. Els reglaments són modificables, negociables. Si hi ha una entesa i una participació i una feina conjunta de forma constant al llarg del camí, no ho entendrem. Però si l'únic que veiem és anar a pegar garrotades sense especificar-les, això quan arribi l'administració, serem ridículs.